ser emprenedor és, al final, és l'actitud a la vida, no? Es veuen emprenedors, jo que dono classes en un entorn molt semblant en aquest, es veuen emprenedors per tot arreu, i no vol dir emprenedors que vulguin crear una empresa, eh? Vol dir gent que tots els coneixem, eh? Quan fas un grup en equip i un equip de treball, sempre hi ha el que té aquesta visió de, bueno, de portar les coses endavant i que és igual de necessari que la resta, eh? Que al final cada rol és diferent. Dit això, abans de començar, dir-vos que, òbviament, és la vostra classe, no? Estic a casa vostra, donar les gràcies a, bueno, als professors que m'han convidat i a vosaltres, ja sé que al final doncs, venim per moltes raons, no? Algunes tenen a veure amb qüestions acadèmiques, no? Però a mi m'agradaria que fos aquelles hores de les quals quan hi vas dius he d'anar perquè hi he d'anar i que quan acabi, doncs bé, que tingueu una experiència, no? Doncs el més positiva possible. Perquè això passi, al final hi ha trucs, no? I un truc molt lògic és que us la feu vostra. Jo ara, evidentment, he preparat una sèrie de coses perquè durant... Bon dia, benvinguts. Durant tres quarts d'hora, més o menys, doncs, presentar-vos coses que penso que poden ser interessants. Però us convido, eh? Costa molt quan hi ha tanta gent a tenir l'actitud aquella d'aixecar la mà, interrompre i parlar, no? Però de veritat que us convido. Jo mai em callava al col·le, no? De fet, em vaig passar més temps a fora de la classe que dins, no? I tampoc m'ha anat tan malament a la vida. Per tant, us convido a que, de veritat, a que si alguna cosa no us interessa o hi ha alguna cosa voleu matitzar, doncs ho feu. Dit això, feel free, que diuen por ahí, no? Començo una mica amb quatre idees. Bueno, salto la presentació perquè ja l'ha fet a ell i a més, bueno, hem crescut, és veritat, eh? La nostra empresa, ara creem una empresa més i hem crescut molt en els últims anys i això és mèrit d'un equip de moltes persones, és mèrit dels clients i al final el que li toca presidir-la surt i s'emporta totes les medalles, que mola molt, però no és just, no? Per tant, al final, doncs, jo ho salto, això, no? Però per escalfar una mica el motor d'aquesta hora, una pregunta que no sé si us heu plantejat, segurament no, perquè és una pregunta que no surt por ahí, no? Però ara hi ha un judici aquests dies d'una cosa que va passar fa un temps al sector turístic i es mourà aquesta xifra de diners, canviarà de mans, i són diners, eh? Jo sé que aquí hi ha gent amb molta pasta, segur, però això és pasta, eh? Doncs, i canviarà de mans per una qüestió que va passar al Facebook. Algú ha llegit alguna cosa d'això o li sona? És que és, bueno, no està sortint a la premsa, no és un tema periodístic, no? Però és curiós, no? Bueno, té a veure amb que una persona amb un barco va escriure en el Facebook algo que en italià hi havia una paraula que era vicina, que vol dir a prop, no? I passarem molt a prop i el barco va acabar així, no? I aleshores el judici, se sent bé, no?, pel final, el judici el que passarà previsiblement, és que quan el normal en aquests casos és dir que això ha estat un tema tècnic, no?, i que el barco doncs, realment li va passar això per qüestions purament tècniques, si una estona abans algú a Facebook va escriure que anaven a passar molt a prop, doncs això ja no es pot argumentar un tema tècnic, no? És a dir, hi havia una voluntat del senyor aquest Busquepin, una casella, o del capità, de passar a prop, no? Amb això vull dir que els mitjans socials, en aquest cas Facebook, no?, sempre hi pensem com algú, no? Tenemos el Facebook del barco, alguien, potser una persona sense massa preparació, estava escrivint coses, bueno, la pot liar, la pot liar molt, no? Per tant, la primera reflexió, i jo crec que és el moment d'introduir unes primeres coses que us poden ser útils de veritat, I és el fet de dir, quan vosaltres sortiu d'aquí, suposo que voleu... Quants de vosaltres voleu treballar en alguna empresa o quants teniu ganes de treballar aquí? Hi ha massa gent, És poca. Dic ganes, no dic esperances, dic ganes de treballar i tal. Quanta gent entén el català? Ok, that's so weird, because in English, because I understand that nobody... No he aixecat la mà gaire gent, de veritat, Jo he de fer un exercici. No he aixecat la mà tots un moment. Jo també l'aixeco, sí. Ok. Very well, perfecte. Tu també l'has aixecat. Vale, molt bé. Perfecte. Vale, no, llavors, quan aneu a buscar feina, al final estarà xungo, i això ho sabeu, que un descobriment que he fet, no? És evident, no? Llavors, un dels arguments, teniu molts, vull dir, però un dels arguments que podeu utilitzar en el sector turístic és el dir, realment, tots els hotelers, nosaltres tenim bastants clients del sector, tots som conscients que la història va per internet, digital, tot aquest, i ara veurem per què, no?
I també som conscients de que tenen bastant poca idea de com funciona això. Bastant poca idea. Eh? Una cosa és que ells tinguin el Facebook, el Twitter, el no sé què, l'altra és que això en treguin pasta, en monetaritzin, es converteixin en reserves pels seus hotels. No? Quan van als Estats Units veuen que allà hi ha gent que aconsegueixen percentatges molt grans i ells tenen poquets. No? Ells segueixen venint el tour operador de turno i oferir-los el paquet de gent. No? Per tant, tenir una oportunitat, és que unes idees útils d'avui, crec, eh? És a dir, arribar i dir, nosaltres amb això, generacionalment, sense haver fet cap curs, eh? En sabeu molt més que la majoria d'ells, només per generació, i això ho heu d'explotar. Bueno, per pensar a nivell, per donar-los dades amb ells, eh? Ells, en pocs anys, els mitjans que hi havia, no? Hi havia quatre mitjans i sortint en aquests menjaves un país, no? Ara n'hi ha 10.000 de mitjans, i tot aquest procés d'aparició de coses, que això són les dates d'aparició, eh? És a dir, el 2004 es va crear Facebook, no? I en canvi, el turisme, doncs, bueno, aquí hi ha gent experta, eh? Però llegint coses abans de venir aquí i tal, a l'època dels grecs ja hi havia turisme, no? Quan anaven als Jocs Olímpics, no? Per tant, un sector que, i a més, si coneixeu gent del món del turisme, que no havíeu de conèixer si esteu aquí, si no és una feina a fer, no? Fer networking, contactes i tal, doncs fixeu-vos com són, no? Són gent, i faré caricatura, eh? I carinyo, eh? Que aquí no, els profes igual em renyen, eh? Però jo conec uns quants, eh? Doncs el meu perfil de client, senyor que té 4 hotels per aquí a Catalunya, 5, tampoc són supercadenes, eh? Arriba amb un cotxe de 100.000 euros, no? Però el que passa és que ja té uns anys, se'l va comprar en un altre moment. El cotxe valia 100.000 euros en un moment en què ell realment agafava, muntava en un hotel, tio, posaven allà una oliva, que això en deien amanida, i de posar una mica d'aigua i una mica de vi, això de sangria i tal, i allò movia molta pasta. Aquest era un model, aquest model ha desaparegut, aquest model ja no existeix. No? Ara som conscients i està millorant molt, i hi ha un esforç molt gran, però el senyor és el mateix, eh? Encara que estigui canviant tot això. No? I feu falta, de veritat, eh? No ho dic ara per fer-vos la pilota, eh? Feu falta vosaltres, en una manera executiva, i és que comença a haver-hi, eh? Gent que són directius joves, que arriben allà, i diuen, bé, que això canvia, no ho vull dir ara. Els nostres clients han d'estar vinculats a unes xarxes socials perquè els hem de fidelitzar, ara hem d'aconseguir que l'hotel no sigui vist com un o más de los 24 iguales que hi ha en no sé dónde, no? Sinó que hem de ser l'hotel del cinema i el nostre tindrà no sé què i això ho heu de dedicar. I tot això ho heu de treballar vosaltres, no? De fet, si veu algú creatiu o impactant, aquesta foto va donar la volta al món, segur que ho recordeu, i aquesta foto va donar la volta al món perquè, bueno, perquè és estrany, no? Que un avió caigui al Hudson, no? De fet, va ser un turista el que va fer la foto. I hi havia una unitat mòbil de CNN molt a prop, a Broadway, amb, no sé, a la cinquena, por ahí, no deia, molt a prop d'aquí, i això és Nova York, eh? I llavors no van ser capaços de cobrir la notícia. Va ser un tio que va fer una foto. Per tant, si vosaltres sou capaços, encara que tingueu un establiment turístic de dificultats de comunicació, perquè no és molt important, de fer coses impactants, poden donar la volta al món, no? El que passa és que heu de ser capaços realment d'aprofitar això, no? Que la gent està connectada, la gent... Jo que ens hem estat despertat, eh? He vist algú fallar el darrere, que estava un moment ja aquell de despertar, no? Bueno, perquè és veritat, hi ha oportunitats aquí potents, no? De fet, aquest model, no són els meus pares, però podrien ser, eh? Aquest és el model, el meu pare jo el veia a casa meva amb la revista que havia agafat de l'agència de viatges que hi havia sota el seu lloc de treball, per fer un viatge amb la meva mare. Aquest és un model absurd, la Laura i jo no farem mai això. Vull dir, ens enviem un WhatsApp al migdia, això és verídic de l'altre dia, que l'any passat vam fer la ruta 69 als Estats Units i ara hem vist que hi ha la ruta 61, que és del sud, no sé què, per Mississippi i tal, i li vaig enviar un missatge. Bam, què et sembla si a l'estiu ens anem a fer la ruta 61? I aquí comença tot, a partir d'aquí, evidentment, on anirem? No? És que no cal dir-ho, anirem a internet, doncs perquè al final doncs vam muntar-ho, és lògic, no? L'avió nosaltres ens va costar, jo què sé, 700 euros, l'altra gent ha pagat 1.800, no? És a dir, al final hi ha uns raonaments molt forts, no? Per tant, la gent està aquí, no? Bueno, de fet, perquè no sabem, com estic a la universitat, aquí s'han de donar dades, no? Bueno, un 73%, això ja és un estudi seriós i tal, eh? Un de Double Click, un 73% de la gent, abans de fer un viatge, se'n va a internet. En altres sectors també, però és que fixeu-vos, viatges, eh? És evident, eh? Està consolidadíssim, no? Llavors aquí faria la pregunta al revés, no? És a dir, si tu tens qualsevol cosa de l'àmbit turístic, eh? I no estàs bé en el lloc on va el 73% de la gent abans de prendre la decisió, no sé què, com ho veieu, no? Però està malament, està bastant xungo, no? I dius, no, és que internet encara no ho treballo massa, això m'han dit, eh? Estem més amb altres temes, no? Bueno, doncs estàs lluitant
Perquè si tu, és com si en un examen tu lluitessis per treure un 2,7, no? Si ho fas tot bé, treuràs el 2,7. Hòstia, almenys ves el 7,3, no? Que seria l'altre, i si vols ves el 10 i fes-ho tot, no? Més coses per vosaltres. Bueno, aquí encara hi ha més dades, que jo me les saltaré. Això, si voleu, després ho demaneu, jo puc enviar-ho a l'Albert i ell, si us interessa, us ho envia. No? Tampoc m'obsessiona les dades, el que interessa és els conceptes. No? N'hi ha moltes, de que a la xarxa hi ha molts estudis, no?, que van demostrant, doncs, que cada cop hi ha, doncs, més entrades de turistes, que evidentment han anat a Google, és evident això, no? Però jo em quedaria amb una cosa que em sembla molt, molt rellevant, aquesta és molt important, per coses del sector, eh? Una cosa que passarà en el sector, l'agència de viatges més gran del món en el futur, és una previsió que em puc equivocar, eh? Però hi ha molta... Jo em vaig estar fa poc a San Francisco parlant amb gent de Silicon Valley que estaven movent-se en el sector, eh? I deien que serà Google l'agència de viatges més gran del món. I és una cosa que no és cap tonteria. De fet, Google porta molt de temps estudiant aquests portals. Tu saps que quan busques un hotel, normalment què et surt? Ho tenia algú o alguna cosa així, també. Que quan busques un hotel, que nom d'un hotel, eh? Què acostuma a sortir en primer lloc a internet? Segur que ha buscat un hotel tots. Qui s'anima? Per exemple, no? Quin necessit tu, el de? Trivago. Trivago, un d'aquests, no? És a dir, un portal, o sigui, no et surt l'hotel, no? És veritat, eh? És veritat. I és curiós, no? Perquè, com et dius, perdona? Anna. Gràcies, Anna. Però... Molt bé, ei. Bueno, no fem un aplaudiment perquè ja seria Yankee, això. Ara, als Estats Units, ara, un aplaudiment per l'Anna, és un catxandero, allò. Pagues una classe a Stanford que t'està costant, o sigui, tu penses, m'està costant la classe $800 i estem mitja hora aplaudint, no? I dius, joder, jo vull continuar, no? Aleshores, si és així, no? Soc català, eh? Aleshores, la història és que et surt Trivago. Jo us diria que féssiu dues reflexions importants sobre això per vosaltres, eh? La primera és, el senyor que té aquell hotel, li costa molt d'entendre-ho, eh? Jo us asseguro que pateixen molt, eh? Quan tu et dius Hotel Blasco, si existís o existeix, si tu et dius Hotel Blasco, i és el seu hotel, i posa Hotel Blasco i li surt Trivago, és que jo no us dic la paraula que diuen els hotelers, però és lletja, eh? Perquè es posen histèrics, no? I com pot ser que aquesta gent estiguin aquí, no? Bueno, aquests han agregat molta informació i per tant estan molt ben posicionats. I per tant si guanyem diners amb això. Llavors Google ha entrat aquí ja fa temps, eh? I ha dit, és molt guai això, perquè jo puc guanyar molts diners aquí, l'únic que tinc a fer és treure els Trivagos i companyia, i ja està, els trec, però pot fer-ho, i ara no diu està fet, eh? He fet uns algoritmes que el que fan és, per no dir-ho així, que quedaria lleig, ells diuen, volem que hi hagi codi autèntic, texta autèntic, o sigui, que arribis a la fuente verdadera, no? Dius, la fuente verdadera qui ets? A l'Hotel Blasco, per tant ha de sortir ell. Però en veritat no estan dient això. En veritat estan dient, volem treure el Trivago. Llavors amb ell li aniran a veure, i bueno, tu estaràs el primer, però parlem-ne, a nivell econòmic, jo aquí vull... O sigui, farem el lloc aquest. Això ho dic per vosaltres, eh? Perquè és una tendència que podeu, jo crec que podeu utilitzar, no? A l'hora de parlar amb el sector, eh? És a dir, això va cap aquí, per tant el posicionament en cercadors passarà de ser molt important a ser vital, o sigui, no tindràs més història, no? Una curiositat, ja fa temps, 2010, va fer gràcia, i allà la cadena Melià, per exemple, quan paga els seus executius, els hi dona un 20% de bonus per com estan a TripAdvisor. Aquesta és l'altra, no? Aquesta és l'altra gran tendència. L'altra gran tendència és que, a part de que perquè trobis clients has d'estar allà, segons com parlin de tu els clients, tens problemes, no? I per tant es comença a veure amb la remuneració de la gent que treballa al sector. Per tant, per això vosaltres us beneficia, eh? Perquè vosaltres jo crec que amb això podeu ser bons, no? Bàsicament, hi ha dues tendències que ja segurament coneixeu, eh? Una són els usuaris organitzats, és a dir, el fet que els usuaris comencen a organitzar-se, i nosaltres volem anar, doncs, vaig conèixer l'altre dia el fundador d'Oferum, d'aquest portal, i em deia que l'origen va ser que ell i 20 tios volien anar a sopar junts i van veure que si ho feien així aconseguien un millor preu, no? I d'aquí va néixer una idea de negoci, no? De fer això d'una manera a lo grande, no? Aquest tipus d'iniciatives, que cada cop n'hi ha més, no? Llocs on pots posar-te d'acord per comprar coses conjuntament, fan que el sector es trobi també amb una altra curiositat, no? Que és que en certs moments la demanda, que sempre era individual, ja li apareix organitzada, no? I té força, i diu, som un grup de 30 o de 50. Això ara és molt fàcil de fer. En Facebook tu muntes un grup de gent que ens apuntem a no sé on, no? I és relativament fàcil. I cada cop hi haurà més eines, probablement, per això. I l'altre factor és la competència a vegades deslleial.
És a dir, aquí, el món és una... És que no sabia com dir-ho, que no quedés malament, no? Però el món és una jungla, no? Llavors, què passa? Que no tothom és bo, no? Encara que a vegades diem que tots som bons i tal, no? El meu dels cromos és una innocentada, no? Per el que fan aquesta gent, no? Perquè què passa? Què ens trobem? Doncs que hi ha per fi l'hoteler, que domina molt tot això, és bon tio, va fent i es guanya la vida. Entremig, el perdillo, no? Que no sap de què va la pel·lícula, i a la dreta hi ha un que a més és, no sé, el cabron, no? I el cabron no només sap com va, sinó que jo a més em vaig a carregar el perdillo, no? De manera que ell agafa i fa una crítica falsa a TripAdvisor, i el diu mentires, no? Però que no són certes, però bueno, ho diu, no? I aquí es crea, de fet això està fet a lo grande, eh? Nosaltres vam arribar a una empresa, que no els vam voler contractar, doncs hi ha una empresa i va dir, nosaltres tenim gent en un país que no és Espanya, que tot el dia estarien, si vols, fent puntuacions negatives dels competidors. Per tant, l'únic que vam fer va ser demanar molta info i així si un dia ens ataquen en un dels nostres anirem tot el que puguem a per ells, no? Perquè no sabem on són. No? Però a part d'això, no, nosaltres no ens agrada entrar, és una cosa que un dia en parlem en un cafè, no? Però jo, bueno, us ho dic ara, es troba a la uni. No? Jo crec, és una recomanació que no estava prevista. Eh? Jo de veritat us recomano molt, i ja és una tonteria, però que la barrera aquesta de l'ètica, de la llei i tot, sigueu el més estrictes possible amb ella, perquè allà, clar, en les carreres, es nota moltíssim, no? És a dir, la gent que fa atajos, no? I crec que fa tres camins més ràpid perquè s'ha volat, doncs el següent control el pillen i l'envien com aquell de les bicicletes, com era aquell, el de les bicicletes, no? Que ja s'ho calia, no? Ja ha caigut una mica l'ordre, no? Tornant aquí. Per tant, aquestes dues coses són importants. I aquesta gent, bueno, aquí vosaltres heu de saber que això existeix. I el que no val és allò, oh, no, no és tant, no? Hem de tenir-ho present i està previst què fareu, no? Llavors, evidentment, contractuar, defensar-se, però són realitats que existeixen, no? Bueno, de fet, fins i tot hi ha coses com aquesta, molt curiosa, que TripAdvisor ha fet el més brut dels hotels, no? Això va ser una notícia que va sortir el 2011. Fixeu-vos, ara veureu com funciona el món digital, que és impressionant, no? Primer, hi ha hotels nets i bruts, això ho sabem tots. TripAdvisor se'n dona compte que per la gent és un factor i en un moment donat nomena el més brut del món, no sé què tal, i crea un problema en aquest hotel, no? Doncs a Holanda, ja buscareu i trobareu, hi ha un hotel que fa el contrari, ho utilitza com algo positiu. Nosaltres anem a crear el cachondeo, perquè hi ha bossetes en algo que sembla que sigui brut, però és de mentida, no? Hi ha un escarbat de plàstic i coses d'aquestes amb una bosseta perquè vegis que és conya, i en fet ja estan al 100% d'ocupació, no? Perquè a la gent li ha fet gràcia anar a veure una cosa diferent, no? Bueno, aquí ara hi ha hagut moltes cares de, aquí algunes i tal, de que esto puede ser que te haga gracia, no? Bueno, aquí és on internet juga un paper, per una raó, perquè si al món, en tot el món, hi haguessin només 1.000 persones que li fes gràcia una cosa, fora d'internet això no serveix de res, perquè com els trobes, no? És tan complicat arribar-hi que fer negoci amb això és impossible. Si a internet hi ha 1.000 persones, que això els hi fa gràcia, és relativament possible arribar-hi, perquè si arribes a un i ells estan entre ells mínimament connectats, perquè per això els hi fa gràcia el mateix, tu podries arribar-hi. I si arribes, tens una cosa que és xula, perquè és un fet que altra gent no tindrà, no? Un fet diferencial, no? Bueno, evidentment, l'altra cosa... Vaig controlant el temps, perquè ens queden 25 minuts. Ens hem polit la meitat, això va per ràpid. Aleshores, el que anava ara. L'altra cosa és el món de la part objectiva, dels preus. Que abans, bueno, jo això ho havia vist, d'arribar a un hotel, no sé si us ha passat, no ha passat sobretot a països tipus Jordània, Egipte, aquests llocs, no? Que arribes allà i dius, el preu de l'hotel, no? I 400 euros, dius, vale, guai, 40 i un pet, no? I dius, hòstia, aquí m'aixecaven la camisa, però d'una manera desmesurada, no? I era així, no? Era una pràctica, jo us ho asseguro, l'última, recordo, per dir un exemple real que recordo, el Nil, els barquets aquests que pugen pel Nil, no? Que van amb la Laura, no vam comprar res, vam arribar allà i, hola, què tal? Queremos subir por el Nil, oiga. Diu, vostè lleva... Bueno, jo llevo nada, yo quiero subir. No, no, imposible. Diu, va, adéu. Diu, bueno, venga, venga, no? Llavors la cosa va anar que aquí a Espanya, no, ara me'n recordo, però valia 400 euros, vam acabar agafant el millor barco per 60 euros, vam donar-li 60 més al Pau i ens anava tot el camí fent reverències com si fóssim un llibre. I tothom pensava que havíem pagat l'hòstia i havíem pagat una quarta part que la resta, no? Per tant, el preu, vull dir, era una cosa que era oscil·lant, eh? O sigui, tu podies tenir un tio pagant 400, un pagant 120 i aquest un servei al revés, no? Això, també internet ho està canviant.
És a dir, cada cop hi ha més coses com aquesta, n'hi ha moltes, eh? Comparadors, no? Que les companyies aèries això ja ho tenen una mica complicat, no? Perquè clar, tu compares ràpidament tots els vols, tens una manera de jugar, no? També dir-vos que l'altre cantó, no ho veurem perquè no, al final hem hagut de seleccionar, no? Però hi ha eines al revés, no? Per exemple, no heu sentit a parlar dels Channel Manager, algú? És una eina bastant innovadora, és un tema interessant, eh? És una eina que s'han creat alguns hotels, les cadenes, estan utilitzant molt, que el que fa és, sabeu que hi ha un tio que et diuen el revenue, que és el que fica els preus, no?, de l'hotel, i diu, això ho sabeu, veig que aquí la part d'aquesta conceptual la tenim millor que jo, segur, eh? Doncs el revenue, abans era allò amb el dit, suposo, no?, de dir, más o menos, no?, ahora vamos a poner, i datos que tenia i tal, no? Ara tenen unes eines que es diuen Channel Manager, que el que fan és, automàticament, li fan com una projecció de la competència en temps real, mirant-la ells en els diferents webs, en els portals i tot, i li diuen, si tu tens un hotel doncs, de tipus vacacional a Mallorca, en un moment donat, pam, veus tota la resta que tenen i tu pots anar jugant, no? I, bueno, doncs, els del Meliá m'han posat tant, jo que soc, jo, Barcelona, doncs vaig a fastidiar els, no sé, m'invento, eh? O pots anar jugant una miqueta aquí, no? Això ho hem parlat abans. De fet, la gent començarà a treballar segurament amb eines d'aquestes, això amb predicció, no? I de fet això, nosaltres, per exemple, a nivell privat, la meva parella i jo ho fem servir bastant, i això de la predicció, no? I quan creiem que serà bo fer el viatge no sé on, no? Perquè hi ha tendències de preu que van variar, no? Bueno, salto alguna cosa, aquesta sí que és important, el tema del mobile, aquesta és l'altra gran tendència, no? De fet, cada dia, aquestes gràfiques, aquesta és teòrica, però és la real, és així, qualsevol web de qualsevol àmbit turístic, ens donem compte que abans el mòbil era com un 10%, no? Alguien que connecta con el mòbil, no? I ara és al revés. Ara es va equilibrant i la tendència és al revés. Us ho dic perquè això, si ho sents, tots aquí sou gent intel·ligent, no? Si ara tinguéssiu... L'Anna, que abans a parlar. Si l'Anna tingués un hotel, si la teva web es veuria en mòbil, suposo, no? Per sentit comú, no? I tindries una app inclús per als clients. I... per tu ha sigut sentit comú, no? Doncs no és comú, això no és el més comú, no? Te'n vas a hotels i bueno, sap greu, Anna, és el dir el nom amb una xerrada d'aquest problema. Al final te'n vas amb un... No et molesto més, t'ho prometo. Em vaig amb un hotel i t'adones que no han optimitzat aquella web per mòbil, no? I això està sent dia a dia del sector en alguns casos, i si està optimitzada, a vegades s'han limitat a que la web es vegi en el mòbil, no? Que aquesta és l'altra cosa, també és bastant sorprenent, no? Ho va passar també i us passarà, que vas allà i dius, és que és impossible trobar el mapa per arribar a l'hotel en el mòbil. I ja, bueno, és que els botonets aquests en veritat són per veure amb un ordinador de sobretaula amb el mouse. Dius, sí, què m'està explicant? Vostè una pel·lícula. Diu, jo volia trobar una informació, no? Bueno, aquesta és una altra tendència important, no? Jo diria que la clau de tot això és el que diu aquí, és actuar, és fer coses, no? Jo m'he permès aquí, amb els minutets que ens queden, suggerir coses. Vaig fer un parell de trucades abans de venir aquí per preguntar a altra gent a veure què opinava, no? I portar més informació, no? I al final, més o menys, tothom amb què he parlat m'ha orientat cap a la mateixa direcció, no? És a dir, hi ha tres coses a fer. Una és atraure clients potencials i fer servir internet per això, i de manera decidida, no? I a partir d'ara, la web de l'hotel, la meva presència a internet, ja no és perquè vam fer la web, perquè algú me dijo que havia de fer la web, no? Sinó deliberadament, i això s'ha de posar números, eh? I dir, quantes habitacions tenim? No sé què, no? Doncs l'any vinent, quantes vindran per reserves des d'internet? I s'ha posat un número. Si ho fas així, comença a tenir molt de sentit el atraure clients, no? Si no, és un joc de cofoisme, eh? Ai, que bé que va la web, van venir algú per la web, ja, vale, però podria haver vingut més gent, no? Això també ens hi trobem, eh? Tenim la web i ja, sí, ve gent, eh? L'any passat van venir unes quantes persones per la web. Ja, tio, podries fer molt més, no? La segona, que sembla la mateixa i no ho és convertir-los. Per què? Doncs perquè al final també aquesta és l'altra història, no? De dir, no, si la web la visita, venen amb les gràfiques de l'analítics, que a tothom ara això li fa molta gràcia, la majoria de gent, us he de dir, que no les sap entendre, eh? Vull dir, que realment confonen el que són pàgines vistes amb usuaris i coses d'aquestes, no? Però, a part de que no les saben entendre, és que no les utilitzen per res, perquè et venen amb una gràfica i et diuen, mira, si és que anem molt bé a internet, i dius, per què? Pregunta, lògica, no? Perquè, mira, que tenim moltes visites a la web, no? Llavors, fas dues o tres preguntes, tontes, eh? De dir,
primera, t'adones que no creix, o sigui, això està estabilitzat, no? I els dius, sí, i ven suficientment, i no, ells diuen no, perquè si no, no hauríem vingut a un laboratori com Vinlònia que ens dediquem a això, no? Ajudar les empreses a vendre més a internet. I llavors et diuen no, i llavors, no li dius així, però penses, per què m'ha dit que anava bé? O sigui, si està igual que l'any passat i vol vendre més, és que no sé com ho ha calculat, però és impossible que d'entrada, no, s'extrema difícil, no? I la segona pregunta és, molt bé, doncs, de tota aquesta gent que ha vingut, que ella diu, són 10.000, dius, no, són 300. Diu, 10.000, 300, 10.000, i al final 300, perquè, clar, una cosa eren pàgines no sé què i tal, i al final usuaris únics, i quan hi restes els seus propis usuaris, ens hem trobat en algun hotel que compten també el recepcionista, que té cada dia quan engega l'ordinador 1.000 cops, es connecta a la web de l'hotel, i també comptava, vam treure'l, vam dir, i si traiem aquesta adreça IP, que és la del teu hotel, i vas passar de 1.000 visites a 1.000, no? I dius, hòstia, 820 era el teu propi recepcionista, no? Vale, i ara en tens 20, ara anem a veure què passa amb les 20, no? Però aquestes cosetes de coneixement que és les que heu de portar quan, bueno, o que potser complement amb... O sigui, Vinlònia fem aquesta feina i tampoc ens volem morir de gana, us ajudarem. Nosaltres, quan arribeu als hotels, ens venim a veure, no? Aleshores, ara, si no... Tancant la broma. Aleshores, el que... Si jo me'n vaig, sense voler... El que us deia, amb 20 visites, el que fa en aquest nivell, doncs si està mantenint-les, difícilment tindrà millor resultat. Però la segona cosa és, d'aquestes que vas tenir, hem acceptat 300, per exemple, que dèiem, de 300, quants van arribar realment a contractar algú? I a vegades ni se sap, algunes vegades no hi ha coneixement, el qual és greu. I quan se sap, a vegades és poc. I per tant, el segon treball, de què depèn això? Bueno, en part de publicitat, de sortir als buscadors, no? De traure tràfic. Però tu pots tenir milers i milers de visites. Aquí hi ha alguns llocs aquí, eh? Si us atreviu a primera línia, doncs endavant. Vinga, va. Llavors, l'altra part que és aquesta, això dependria més, en aquest cas, de com sigui la web, no? Del que et trobis. És a dir, si jo arribo, estic buscant un hotel i em trobo doncs, que el que em proposen allà... Podeu passar, podeu? Sí, sí. Aleshores, i les trucades que vaig fer, bon dia, totes les que eren a Califòrnia, als Estats Units, a llocs on estan ara sortint de fa temps de la crisi, deien que una altra variable molt important era que hi posessin dòlars pel mig. I aquesta és algo que també em va semblar interessant, perquè normalment també són una altra paradoxa, no? Que és, jo començo la pregunta sempre pel final, no? Dic que a nivell econòmic, de tot això quan n'heu tret, no? I moltes vegades et diuen res, no vull dir, no, zero. I llavors li fas l'altra pregunta, jo dic, quan heu invertit? I zero, dius, ja em quadra, no? És a dir, si heu invertit zero, és bastant raonable que hagueu obtingut un resultat zero, no? I aquí també és una reflexió a fer, no? Normalment s'ha de començar per veure què vols aconseguir, que és més divertit, i hem d'aconseguir, doncs que estem parlant d'internet, hotels, tal i qual. Aleshores, el que intentes és... doncs que aquest hoteler sigui conscient de que això li portarà un retorn, no? Dins del primer àmbit, del de traure clients, coses que es poden fer, es pot fer publicitat de pagament, això ho sabem tots, a internet, però el que jo avui us volia parlar és d'aquest punt d'equip, que el que fa és dir, per què no inverteixes perquè hagis de fer menys publicitat, no? Perquè abans ens deien allò de fer una app en el mòbil, per exemple, doncs això seria aquesta línia de treball. Si tu crees una app de mòbil pel teu hotel, que per exemple doncs, sigui una guia turística de la zona on ets o alguna cosa de valor afegit per la gent, si es fa molt ben fet, et pots trobar que molta gent vingui al teu hotel perquè primer es va descarregar la guia per fer la ruta aquella i quan es va trobar la ruta ja la duies al teu hotel, amb la qual cosa això no estàs pagant per aquest impacte, estàs pagant al principi per tenir l'eina, però després cada persona que ve no és com la publicitat que l'estaràs pagant. Per tant, portar això aquí en la pròpia activitat té una reducció de costos, és a dir, t'està fent més competitiu. Al final, l'altre punt seria utilitzar doncs, això, grups que ja hi hagi. Imagineu-vos que vosaltres teniu un producte turístic que està a la costa del Maresme i hi ha algú que parla dels vins d'Alella i no sé què, no? Doncs si vosaltres sou capaços de ficar-vos en allà, us poso un exemple d'avui al matí, avui he sentit jo, segur que se sap fa dies, que el 19 de maig hi ha la prova aquesta que fan de l'atisme, no? Que és una prova que faran que surt de Calella i va per aquí pel Maresme i tal. No? Doncs el moment que un hoteler d'aquí sap que és 19 de maig, si vol,
podria començar a treballar en les xarxes socials per intentar que la gent que s'estigui movent amb aquest tema vulgui passar la nit en aquest hotel. Si ho fa, està aconseguint visites, està aconseguint tràfic per al seu hotel, però els costos són molt, molt menors perquè l'activitat ja hi és, no? Ell no està fent una acció nova, no? En definitiva, la combinació de coses que podem fer es divideix en dos grups, eh? Un és coses per generar demanda, coses que fas en llocs en què no coneixen el teu hotel i, per tant, seria aquest cas, no? És a dir, jo no estic buscant un hotel, vull anar a fer una cursa atlètica, però a mi m'expliquen què puc passar la nit en aquest hotel. I l'altra part són els cercadors, que és on s'acaba fent més treball a internet, però he de tenir present que els cercadors només influeixen aquella gent que ja ho està buscant, amb la qual cosa és una part de la demanda. Si tu no estàs buscant, com us deia abans en l'exemple, si jo no busco la ruta 61 perquè no sé que existeix, només he conegut la 69, 66, 69 penso que és nova, aleshores el que em trobaria és que només aniria al públic que realment l'està buscant. Bé, em salto algunes diapos per anar a coses que siguin més rellevants. Aquesta és una altra cosa important. Com tenim acostumada nosaltres la ment en el món en general, de la publicitat en general i a turisme també, és que per arribar a un públic interessant hem d'arribar a molta més gent. Això és el fenomen de la tele, no? Que fas un anunci, arribes a milions de persones i d'aquestes només unes poquetes, o els anuncis a l'avantguàrdia, o tot aquest model, no? Quan penseu campanyes digitals, la manera bona de pensar-ho realment és aquesta. Com els exemples que hi ha aquí són més avorrits, i n'hi ha un de fa dos dies que és molt impactant, agafaré el de fa dos dies, si m'ho permeteu. És un cas molt curiós, eh? És una empresa de dating. Dating, això de posar en contacte amb persones perquè entre elles es facin molt amics i molt. I llavors, aquesta gent, en un moment donat, ens van venir a veure i ens van dir, hem fet campanyes d'aquest tipus, surten a diaris, a la tele, a tot arreu, no? Tal, encuentra a tu pareja i de aquella història, no? I els resultats són realment dolents, no? Com a anècdota que suposo que us farà gràcia, a mi me'n va fer, és que el funcionament d'aquests sistemes és que hi ha, normalment hi ha un home per cada 10 dones, més o menys. Aleshores, i no se'n dona, no som molt llestos nosaltres, eh? No ens en donem compte. Al moment que hi ha 12 o 13 homes al voltant d'una sola dona, i ens en donem compte i ens donem de baixa. Aquest és el model d'aquests portals, no? Perquè hi ha la sensació de que no hi ha dones, no? Llavors, l'obsessió és que entrin dones, aquest és el problema d'aquests portals. Quan entra una dona, doncs entren 10 homes. Llavors, la campanya que s'ha fet, hem aplicat això, i hem dit, no anem a fer una campanya general. M'han parlat amb la gent de Facebook i hem arribat a un tipus de campanya que el que fa és persones que són dones, tenen una certa edat, estan en una certa zona geogràfica i canvien el seu estat de estoy en relationship i passo a estar soltera. Això un psicòleg, no, que ens va assessorar, deia que ho fan quan, per dir-ho d'una manera simpàtica, quan entren al modo search, no, que estan en un altre moment en què estan obertes a noves relacions. En aquell moment els hi apareix un anunci que diu prova gratuïtament el portal. Quan aquella dona prova gratuïtament el portal, en aquell moment els homes que estan a prop d'ella geogràficament reben una informació dient ara hi ha una dona nova. Llavors, a mi va fer riure perquè dic, bueno, i més o menys, a mi em havien dit que uns 10 pagarien per entrar, no? I quants han entrat? Ho hem mesurat i ara la dada de memòria no va ser, però 9,38. Realment, l'estadística és brutal, eh? Doncs 9 i pico paguen per entrar, amb la qual cosa és un bon negoci. On està la gràcia de tot això? Amb què hem anat a dones d'una certa edat, que abans estaven en relationship, que ara han fet el canvi al Facebook i han dit que ara estan solteres. És a dir, si no, si qualsevol dona que està amb parella i en una vida doncs, en una altra situació, rep aquest anunci, no li fa ni cas, no? I en definitiva el que estem dient és buscar aquest segment, no? Un hotel, doncs ha de fer coses semblants, és a dir, si el seu punt fort d'aquest hotel és que és molt romàntic, doncs ha de ser capaç d'impactar només en aquest públic. Si ho fa, i això a internet és molt fàcil, perquè podem veure els comportaments de la gent, podem veure si a quin tipus de planes s'està movent aquella persona, i per tant hem d'anar cap aquí, no? No hem de pensar tant en russos, no, hem de començar a pensar en quin perfil, no, de turista vull que vingui en el meu producte, no? Bueno, aquí una mica explica com es fa això, que acabem de veure a nivell tècnic, el mateix es pot fer a Twitter, podem buscar perfils que compleixin alguna cosa, eh? Podem dir, vull persones que els agradi la gastronomia,
Jo puc fer a Twitter i puc fer campanyes que a persones d'un cert perfil els hi apareixerà allò d'allí, per què no sigues a gastronomia tal? I aquí també incidir, jo crec que teniu feina a fer, incidir molt en la forma de fer les coses, perquè a vegades hi ha gent que ha aplicat això i el vas a veure al cap d'un temps i ha fet aquestes campanyes i arribes a la web de l'hotel i no hi ha res de gastronomia, no? Dius, a veure, això és un engany, la gent se'n donarà compte. O sigui, si realment vols arribar a un públic que li encanti la gastronomia, bueno, això és una molt bona línia, potser, però t'has de currar. Vull dir, quan l'animinen allà, s'han de trobar realment un hotel que es diferenciï per la gastronomia, no? No pots trobar l'amanida aquella que dèiem que era alguna oliva i et deien amanida, no? Que has de buscar alguna cosa més, no? Una altra cosa, l'última ja quasi, Una altra cosa interessant. Això és econòmicament molt rentable. Què tenen en comú aquests webs? Qui s'anima a dir alguna cosa? No, no preguntaré el nom i no m'aixecaré després amb preguntes. Bueno, saps que heu arribat tard? Vinga, sense, no, sense rancor. Què li veieu en comú? Digueu qualsevol cosa, no, no, no és un examen, no, no, no hi ha males respostes, totes són bones. Digueu alguna cosa que veieu en comú en aquestes webs. Segur que coneixeu moltes d'elles. Penseu en... Segur que us vol ajudar. Per aquí darrere us ajuden i seguiu amb micro obert tothom, eh? Digues, digues, endavant. En què són els propis usuaris que creen els continguts? Els usuaris que ho creen, no? Cadascú va creant el seu contingut, etc. No? De fet, sí, ara anem tenint poquet temps, si seguíssim, gràcies, seguíssim molta estona, aniríem dient quasi bé tothom això. A mi això m'ho van preguntar a l'altre cantó a Harvard, que també ens tenia sort d'estar un temps, i els tios em van preguntar el mateix, i quan van acabar la pregunta, molta estona, vam estar, allà el temps, com el cobren car, van deixant que circuli el taxímetre, no? I aleshores, en un moment donat, el professor, que no ho faré, però va dir, jo m'aniré, us diré només una cosa, i amb això ja amortitzareu la classe d'avui sobradament, I la veritat és que tenia raó, bueno, després anem explicant-ho a altres llocs, cobrem alguna miqueta per explicar-ho i recuperem el diner, no? Llavors, que és el que estem avui. Aleshores, seriosament, la història és important, El que va dir és, lligat amb el que et dius amb la Gisela, el que deia la Gisela, això és la meitat de la realitat, que és molt important, la gent aquí es dedica a pujar els continguts, l'altra meitat que quasi ningú veiem a primera vista, és hi ha uns poquets que en la majoria d'aquests llocs es forren, vilment o no vilment, però es forren, amb el treball de tota aquesta gent. O sigui, quan el meu nebot, que va amb moto i tal, puja un vídeo a YouTube i s'hi curra tota la tarda pujant un vídeo perquè li fa il·lusió que el veiem saltant amb la moto, això està de conya, però hi ha un tio, en aquest cas a Mountain View, a Califòrnia, que és el propietari de YouTube, que són la gent de Google, i està guanyant diners perquè surten anuncis damunt del vídeo del meu nebot, no? Per tant, un treballa i l'altre guanya pas. Aquesta idea, que sona bé a nivell empresarial, el fet que hi ha gent que està fent feina i tu treus un rendiment, empresarialment això sona bé. Per exemple, un hotel, no són les fotos reals perquè no ens ho ha deixat portar, però ho hem fet en un hotel real en un moment donat agafa i diu tota la gent que ve a l'hotel acostuma a dur càmera de fotos, no? Doncs crea un concurs en què les fotos del catàleg nou de l'hotel sortiran de la gent. Amb això, que sembla una tonteria, la inversió és un cartell a recepció gran, el regal dos dies o tres o quatre de la temporada baixa, que això vol dir 0 euros, perquè en aquella època regalar no costa res, perquè està buit a l'hotel, doncs va provocar de l'ordre de 200 persones que van participar, una mitjana de 10 fotos, vol dir 2.000 fotografies, la gent les promovia ell mateix, a les xarxes, a vota amb la meva foto, no sé què i tal, per tant, entre 15 i 20.000 persones van veure la campanya. De fet, l'anècdota és que ja no hi va haver temporada baixa, és a dir, l'hotel aquest va tenir tan follon que la temporada baixa per ell va ser alta, quan la resta dels hotels de l'entorn no tenien gent, i la gràcia va ser aplicar això, és a dir, va ser la gent la que ho va fer, no? Evidentment això s'acaba convertint doncs, en un cartell o en una cosa. Queden 4 minuts, oi? No, que hem de descansar. 4 minuts. Us explico una última idea d'aquesta línia i obrim preguntes, que també crec que és molt, molt important. I l'objectiu realment no és ensenyar-vos moltes coses que portin aquí el PowerPoint, no? És una mica com a entrar a la conclusió, que és aquesta idea de que és un sector, el vostre, en el que el meu, que és el de l'internet marketing, està prenent molta força i que, per tant, si vosaltres, doncs, dintre de moltes coses que esteu estudiant aquí, que toquen molts àmbits, no? En aquest, doncs, li arribeu a dedicar un cert temps i el mimeu,
sota el meu punt de vista, no, doncs pot ser un punt vostre positiu. Evidentment hi ha altres, no? I no, això no s'acaba, el món no s'acaba amb això, no? Però és un fet important. Us poso l'últim exemple, que és, per mi és dels més impactants al final, perquè veieu també com una història molt petita. Això és un restaurant senzillet, bastant cutre a més, no? Que està a San Bernardino, que és el poble on està el primer McDonald's. Jo estava buscant el primer McDonald's i vaig acabar anant pel carrer aquest, un carrer perdut, un poble perdut, a Califòrnia. I anava i amb el mòbil, i m'arriba un missatge de Bluetooth en el mòbil, que em deia algo de l'estil de, com avui als Estats Units es celebra no sé què, tens un menú per $9 fins la 1 o fins les 12:30 del migdia. Total, que la meva mica la inquietud aquesta que tinc del món màrqueting i tal, i vaig a veure, no? Me'n vaig cap allà. Bueno, m'ha costat trobar, perquè és allò típic de que dius, estic al carrer tal, i puta mare, doncs deixo el cotxe, camino, i clar, resulta que estàs al número 1.000 i allò en té 100.000 i tu et tires mitja hora caminant per arribar a on està el restaurant, perquè clar, allò tot és del número 100.000, no? Però bueno, amb aquesta petita anècdota del temps, arribo tard, clar, vaig arribar al restaurant, un americà hauria anat amb el cotxe, jo vaig anar caminant, no? Llavors, quan vaig arribar, ja no era l'hora. I arribo, veig el restaurant bastant ple, que de fet està ple, es veu a la foto, i els hi comento i em diuen, home, vostè ha arribat tard, no? Dic, ja, bueno, però si he vingut caminant, no sé, please, no? I l'home que era molt simpàtic em va... Jo vaig dir, bueno, dic, a mi, ja que no em pot donar un lloc per seure, expliqui'm de què va la història aquesta, dic, perquè veig que vostè era màrqueting, el domini, no em quadrava, veia un tio que els americans, no sé si en coneixeu molts o no, però, o sigui, intel·lectualment són gent que són potents amb el tema negocis i tal, però cultura i coses d'aquestes no sol ser el fort de la societat general, eh? Es diu amb molta estima pel país, eh? Però no és el seu punt fort, no? No veus gent molt erudita. I aquest tio era l'americà normal, vull dir, que és d'aquests que li dius que vens de Barcelona i ella et situa a la Índia, no? Llavors, aquest tio, dic, aquest tio no pot ser que s'hagi creat aquestes... Era molt xula la frase que em va enviar, no? Dic, no, no em quadra, no? I li pregunto, i llavors em diu, mira, jo tinc una màquina, que és aquesta, diu, jo li dono amb un botó que és llenar restaurante, li dono, i mira, gent, jo no m'expliquis pel·lícules, dic, a veure, cuéntamelo esto, diu, sí, diu, jo pago cada mes amb una empresa, i has de pensar com el màrqueting allà el veuen, no? Diu, jo pago amb una empresa especialista, gent, potser gent com vosaltres, que està que sap de turisme, que sap de màrqueting, que sap una mica de tot, i és la que s'inventa la frase, això ho xuta a moltíssims restaurants al llarg del país, i a l'home li dona el botó i tu reps el mòbil, l'hamburguesa per 9 euros, o 9 dòlars, és el que ell va dir-los que podien regalar, no? Una llista de regals, o que podien oferir. Però l'altre, el guapo, el que a mi em va cridar l'atenció, no ho ha fet ell, ho han fet de peça a saber, igual ho han fet des de 8 hores de distància d'allà, eh? Però la gràcia és aquesta idea de què pensen amb el tema del màrqueting. I quan ja va ser la bomba, ja per tancar algo brutal, dic, bueno, doncs me'n vaig, no, no, please, wait, esperis un moment, dic, a veure, què em dirà el Pau ara, no? Em dona un trastó com aquest, i em diu, posis vostè això a la butxaca, en plan ordre, eh? Diu, vostè es posa això a la butxaca, i veu aquí davant que hi ha un centre comercial, dic, sí, va passejant, però sobretot pel passadís del centre comercial, no se me'n vagi, i llavors, quan hi hagi una taula, això vibra, vostè ve i ja tindrà el menú al mateix preu. Dic, ah, fantàstic. Dic, això li ha donat a vostè també l'empresa de màrqueting, no, i no. Això li ha donat al centre comercial i ells ho donen als restaurants, als barbers, i així omplen tota la gent. Llavors, dic, però i com és? Diu, molt fàcil, i aquí ve el que em va anar més bé a mi. Diu, perquè una mica més amunt hi ha el primer McDonald's, i com per aquí passa molta gent que es perd, que era jo, que es perd en buscant el primer McDonald's, nosaltres hem creat tota aquesta estratègia de màrqueting i normalment dinen aquí, es van al centre comercial, d'allà els envien al barber i quan acaba el dia aquesta gent s'han deixat aquí $200. Però va, això és el que... Aquest és el final. El final és una mica, és dir, al final hi ha eines tecnològiques, però això és molt diferent, molt, i us ho vull remarcar, de quan vas aquí i dius, jo també tengo un emissor de Bluetooth. Y dios, ay, ¿qué haces? Digo, bueno, ahora no hago nada, eso es así, ¿eh? Pero a veces pongo, yo qué sé, ven y te regalo unas patatas. ¿Y qué hay? ¿Qué funciona? Digo, no, vale, guay, ¿no? Digo, lo mismo, ¿no? Claro, es una mica, es la diferencia, es decir, es trata de pensar, de crear estrategia y llavors d'executar la que les eines realment permeten fer-ho. No m'enrotllo més, jo us dono de veritat les gràcies perquè a més heu estat superatents i això et dona com una mica més encara d'energia per començar. Si hi ha alguna pregunta, jo crec que no anem molt bé de temps, sobretot vosaltres,
però si hi ha alguna pregunta, suposo que tenim uns minuts, o com digui el mestre. Preguntes, intervencions, crítiques, no sé, la veritat, eh? Jo us deixaré propaganda aquí, perquè estic aquí. Això és una mica, no, una mica info de l'empresa, per si voleu xafardejar, la deixaré aquí. I no he donat el meu mail, però, bueno, puc deixar targetes aquí, no tinc targetes, els hi deixo aquí. Si algú té alguna consulta o alguna cosa que vulgui fer, les deixo unes quantes, eh? Si algú té algun interès, doncs... Va, alguna pregunta, per cada bé allò pugui expedir. Qui s'anima? Si no, alguna generem una així amb alçada, no? Del tema aquest del màrqueting digital, dintre del sector, havíeu sentit a parlar molt, poc o gens? Quanta gent havia sentit a parlar molt? Vale. Molt bé. Gisela, és que a mi s'ho mola perquè... Clar, sí, el nom, tio. Gens. Vale, no dic ja poc perquè és la resta. Llavors, la majoria de gent... Doncs, opinió meva, jo crec que és un tema una mica com la línia que porta la Gisela, no? que és interessant, perquè al final podeu... Jo crec que podeu treure un rendiment d'això. No sé, si no ho deixem... Endavant! Hola, bon dia. Hola, bon dia. La idea seria preguntar-te com veus tu fins quin punt els gadgets, tant siguin instruments físics com aplicacions, influencen en la segmentació, i al revés, com la segmentació t'obliguen a seleccionar aquest tipus de segmentació? És una excel·lent pregunta, eh? Bueno, no, és que és veritat, o sigui, és una volta molt, molt bona, molt. La veritat és que ens trobem amb dues coses. Una, el fet de certes tecnologies que tenen un preu, és a dir, els iPhones i el Samsung G3, no? Aquest tipus de coses que tenen un valor, no és un tall radical a la societat, perquè de fet tothom pot aspirar a tenir-lo, però estan creant hi ha un primer joc aquí que s'està utilitzant bastant, que és generar, per exemple, una oferta, veure com tu pots veure, evidentment, què estan accedint en aquell moment, tu pots mostrar resultats diferents. Hi ha algun experiment fet, el segon que et contestaré ha sigut més eficaç que el primer. El primer ha estat segmentar, com deies tu, per terminal. No? Això vol dir que el Hilton, doncs, si tu entres amb un mòbil de gamma alta, recent, molt recent, el que fan és oferir-te directament al Club VIP com a primera plana d'entrada, per veure si tu t'interessa, bueno, com en diguin ells, el Club Business o com en diguin, per veure si tu obeeixes, no?, el perfil d'algú que vol aquest producte. No? Amb això s'han fet proves i no han sigut molt eficients. És a dir, la sensació ha estat que al final segurament està molt creuat això, perquè hi ha una barreja de gent que té aquest aparell perquè té realment un nivell econòmic molt alt i li donen, però gent que li encanten aquests aparells i se'l compra deixant de comprar una altra cosa i el té. No? I per tant, aquí no talla tant. No? Però bueno, hi ha experiments, no molt, encara no. Però en canvi, on estem trobant resultats molt interessants és amb l'actitud que té l'usuari en funció de la plataforma. Això sí que ho hem notat. O sigui, ens hem adonat que si jo tinc un tema amb turisme, no? Doncs un establiment hoteler en una ciutat i m'accedeixen persones des d'un terminal mòbil, hi ha moltes més probabilitats, inclús si les tanco per zones i m'apropo a una estació o m'apropo a un aeroport, l'actitud és una actitud de desesperació o de compra immediata, no? Algú que acaba d'arribar a la ciutat i està buscant. En un Barcelona també inclouria zones turístiques, la gent acaba a terra i acaba a la Rambla, no? I és molt probable que es trobi en aquests llocs, no? En aquest entorn, i en canvi, aquesta navegació feta des d'una pantalla d'escritori a Barcelona és molt probable que obeixi a públic local que està probablement muntant algú de negocis o que està fent un event, és poc probable que sigui vacacional. No, les persones de Barcelona a casa seva no miren l'hotel de Barcelona per ells. Ja, pot haver, com, lògicament, excepcions, està buscant-lo per un visitant. I aquí sí que estem trobant, sobretot, efectivitat de fer missatges molt més concrets, no? I això és molt potent. O sigui, jo estic amb el mòbil, estic a l'estació de Sants i li dono amb un buscador i entro en una web d'un hotel, em glitxen i em treuen una promo per aquell dia. Em diuen avui, tens una habitació ara disponible en aquest moment, i la paraula disponible en aquest cas seria molt útil,
i pots tancar l'operació. Si jo en aquell mateix hotel, el mateix, m'hi connecto des d'un ordinador normal a vivint a prop de l'estació de Sants, és a dir, que allà em contesta una plana diferent en tamany perquè tinc més possibilitats i probablement em presenta més ponderada l'oferta vacacional amb altres coses. Venir a sopar a l'hotel, les oportunitats de negocis. I amb horari també hi ha algun joc a fer, és a dir, les franges horàries a vegades també connoten. Curiosament connoten al revés del que pensem. La gent munta les vacances a la feina, això està claríssim. A menys a Espanya no hi ha cap gènere de dubte. És a dir, totes les consultes vacacionals es fan a l'horari laboral, com ha de ser el despatx, per no perdre temps de descans fent aquestes coses. Jo trobo un raonament molt coherent. No? És així, és el que hi ha, no hi ha més. Alguna coseta final? No? Doncs jo, gràcies, només em queda donar-vos les gràcies de veritat i desitjar-vos molts èxits, no?, en aquesta carrera que...